Què tal? Doncs ja tornem a ser aquí amb la segona semifinal del nostre Pica Lletres. Ja sabeu, aquest concurs lingüístic que des de fa unes quantes setmanes esteu veient vosaltres des de casa i nosaltres gaudint aquí amb els nostres concursants, amb els instituts que ens venen a acompanyar, amb els seus representants. Avui, en aquesta segona semifinal, tenim per un costat a l'Institut Montserrat Colomer el seu grup B, representats per la Irene, l'Emma i el Joan. Un aplaudiment per ell. Ells ens acompanyen des de Sant Esteve de Ses Rovires, recordeu, val? I aquí també tenim a l'Institut Rovira i Fors, en aquest cas seria el grup A, el Cristian, la Gemma i la Judit. Un aplaudiment també per ells. I ells ens acompanyen del bonic municipi de Santa Perpètua de la Mogoda. Per tant, el que volem fer ara és començar amb el nivell 1, però abans un moment, perquè hem de donar comodins, perquè si no, no tindria la possibilitat de fer una errada. Vinga, Emma, aquí també tens el teu. Vosaltres també agafem Judit, Gemma, Cristian. Estem preparats? Respireu tranquil·lament. És semifinal, tenim ganes d'arribar a la final. Doncs ara sí, estem preparats per anar al nivell 1. I el nivell 1, recordeu de cada setmana, que és paraules que si estan ben lletrejades seran igual a 10 punts, màxim 5 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Doncs vinga, Irene, comencem per tu. Estàs llesta? Estàs tranquil·la? Estàs molt sèria, per això? Vinga. Som-hi. Doncs la primera paraula per tu és donat. Donat. D-O-N-A-T. Molt bé. Cristian, la paraula que et llenço de seguida és gamba. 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 G-A-M-B-A. Emma, vinga, primer nivell, ja sabem, eh? Paraules bastant senzilles. Babel. Babel. B-E-B-E-L. Incorrecte, la primera vocal d'aquesta paraula és una A, a més has repetit una síl·laba, has lletrejat alguna cosa com Babel. Sí, has fet una cosa estranya, però no passa res, perquè tens una vida que ve cap aquí, molt millor. Millor que t'hagis equivocat ara i ja està, ara ja no faràs cap errada més, ja ho veuràs. Molt bé, tenim la vida aquí, tenim el comodí, ens anem cap a la Gemma. Gemma, la teva paraula serà romà. Romà. Me la pots repetir, sisplau? Sí, per l'última vegada. Romà. Romà. R-O-M-A amb accent. Molt bé. Vinga, Joan, la teva paraula d'aquest primer nivell és autor. Autor. A-U-T-O-R. Molt bé. I ara anem cap a la Judit, que tancaràs el primer nivell, Judit, amb la paraula camí. Camí. C-A-M-I amb accent. Molt bé. Doncs ja tenim el primer nivell, només hi ha hagut una petita errada de l'Emma, no passa res, perquè avancem i ho fem cap al nivell 2. I al nivell 2, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Irene, som-hi? Vinga. No vull que estiguis seriosa, eh? Ara sí m'agrada. Aquest somriure m'agrada més. Vinga. La teva paraula del nivell 2 és abundant. Abundant. A-B-U-N-D-A-N-T. Veus? Veus com has d'estar somrient? Veus? Molt bé, Cristian. Tu també estàs molt seriós, eh? Ara, mira, fixa't, ara molt bé. Vinga, la teva paraula. Sobrant. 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 S-O-B-R-A-N-T. Molt bé. Emma, la teva paraula. Compte que no tens vida, que no tens comodí, val? Eficaç. Eficaç. E-F-I-C-A-C trencada. Molt bé. Gemma, la teva. Vinga, escolta-la bé, eh? Incrustar. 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 I-N-C-R-U-S-T-A-R. Molt bé, Gemma, molt bé. Vinga, que estem acabant el segon nivell i ho fem primer per la banda del Joan. Joan, vinga amb la paraula, que és sintonia.
Sim... Ai, perdó, perdó. M'he equivocat jo, eh? L'he llegit malament. La paraula és, te la torno a dir, símptoma. Símptoma. S, I amb accent, M, P, T, O, M, A. Molt bé, correcte. I Judit, paraula del segon nivell per tu, és musulmà. Musulmà. M, U, S, U, L, M, A amb accent. Molt bé. Doncs ja veieu, es nota que és una semifinal perquè tenim encara les dues taules ben plenes, els tres concursants a banda i a banda, el segon nivell el tenim acabat, i nosaltres avancem i ho fem cap a una d'aquelles proves que tant ens agraden, l'embarbussament. Recordeu que l'embarbussament ho sabeu ja el vostre primer pas per aquí pel programa. Jo us donaré un targetó, haureu de decidir qui dels tres el llegeix. Us recomano que ho feu molt a poc, no hi ha pressa per llegir-ho. L'única cosa que no us podeu embarbussar. D'acord? Això ens dona 25 punts. Sí? Si ho fem bé? Doncs vinga, som-hi, comencem per aquí. Vinga, estem decidint. A l'Institut Montserrat Colomer de Sant Esteve Sesrovires decideix qui farà aquesta lectura. Crec que ja ho tenen. Ho farà el Joan. I el Joan ja ho té clar. Doncs escolta, Joan, quan tu vulguis. Pensa a portar les panses i les pinces, que sense les panses ens pansirem i sense les pinces ens pinçarem. Molt bé. Ho has fet molt bé, eh? Però deixa'm que el jurat et vulgui alguna cosa, ja ho veuràs. Val, val, és que la gent aplaudia, val, però el jurat encara no havia dit que estava bé, i ara han dit, home, que el jurat digui que està bé la cosa, no? Doncs molt bé. Fantàstic. Doncs vinga, anem cap a l'altra banda. 25 punts, eh? Recordeu que teniu 25 punts acumulats. Vosaltres també us ve aquí el vostre embarbussament. Esteu decidint. Recordeu, vosaltres des de casa, ho diem sempre a cada programa, que tenim una aplicació que per mòbil, per tauleta, us la podeu descarregar per jugar amb la nostra llengua, jugar de manera equilibrada i passar una bona estona. Ens queden poques oportunitats per recordar-ho, això, perquè estem a la segona semifinal. Vinga, Judit, ho faràs tu, això? Doncs quan tu vulguis. Un samurai masai que no ha vist mai cap bonsai té un papagai que és àrbitre i xiula ursai. Un moment. Ara podeu aplaudir. Ara sí, és que ja veia que volíeu aplaudir, però primer el jurat ens havia de dir el què. Molt bé, doncs 25 punts que pugen al vostre marcador i nosaltres comencem a enfilar la recta final d'aquesta segona semifinal i el que volem és fer-ho amb el nivell 3. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai.
Nivel 3, que comencem a complicar una miqueta més les coses amb paraules que valdran 30 punts si estan ben lletrejades, màxim de 10 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Irene, vinga. Ah, sí, amb aquest somriure, que a més et queda molt bé. Vinga, la paraula és submergir. Submergir. S-U-B-M-E-R-G-I-R. Molt bé. Cristian, concentració, respira a fons, paraula impersonal. Impersonal. I-M-P-E-R-S-O-N-A-L. Molt bé, fantàstic. Emma, vinga, amb tranquil·litat, tota la que puguis tenir, val? Bisetmanal. Bisetmanal. B-I-S-E-T-M-A-N-A-L. Molt tranquil·la. Molt ferma. Molt bé, Emma. Molt ferma, molt ferma. Molt tranquil·la. Gemma, una paraula molt habitual, molt escoltada en el dia a dia, que és aquesta. Pressupost. Me la repeteixes? Pressupost. Vale. Pressupost. P... R, E, S, O. S, incorrecte. Després de la primera S hi va una altra S i una U, no pas una O. Doncs... Gemma, no passa res perquè només has perdut una vida, això et permet continuar jugant i ja està, saber-ne que pressupost va amb dues S, això sí, val? Anem cap al Joan. Joan, l'última paraula pel vostre grup del tercer nivell, i és aquesta. Ràdio oient. Me la pots repetir? Sí. Ràdio oient. Ràdio oient. R, A amb accent. Incorrecte. Aquesta paraula no porta cap accent. Aquesta paraula de ràdio oient no porta cap accent. Aplaudiu, per això. Vinga, Judit, que acabem el tercer nivell i ho fas tu com sempre. Doncs la paraula és deformable. Deformable. D-E-F-O-R-M-A-B-L-E. Molt bé. Continuem, hi ha hagut alguna petita entrebancada, però no passa res perquè ja veieu que tenim els grups al complet i per tant podem continuar i ho fem amb el barbarisme intrus. Barbarisme intrus, que ja sabeu que tenim la figura aquesta del pulsador que tenim al davant, que és el que ens donarà l'oportunitat de que quan jo digui les tres paraules, de les quals una és un barbarisme, no és admès en català, val? Vosaltres haureu de posar en marxa la vostra velocitat de reacció també per poder prémer el botó. Si l'encerteu, 25 punts, si no, efecte rebot, d'acord? Doncs som-hi, les tres primeres paraules són aquestes. Avalanxa, fanfarró, coqueta. Doncs vinga, resposta. Coqueta. Coqueta. Anem a veure què diu el jurat. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Us quedarà avalanxa o fanfarró? I necessito la resposta ja. Avalanxa. Avalanxa, dieu? És avalanxa, jurat? Fanfarró està bé. Sí. En català, de la massa de neu o de glaç que es desprèn i es precipita muntanya avall, no en diem avalanxa, en diem allau. És una allau. Sí. Molt bé, doncs no passa res. De fet, el que passa és que aquí venen 25 punts i a vosaltres, de moment, no. I dic de moment perquè tenim tres paraules més amb un altre barbarisme intrus. Tenim els llums apagats, això vol dir que estem preparats per començar la segona seqüència de paraules, que és aquesta. Caldo, ingle, torneig. Doncs necessitem una resposta immediata. Els ingle. Ingle, dieu, Els de l'Institut Rovira i Fors diuen ingle, jurat. Doncs és correcte i ara sabrem per què. Efectivament, ingle és un barbarisme, perquè en català, de la part del cos en què s'ajunta cada cuixa amb el ventre, en diem engonal i no ingle.
no es diu ingle, que seria una paraula castellana. Doncs molt bé, doncs hem arribat al final del tercer nivell. Moment oportú, moment que volem saber, el primer recompte de punts. El grup B de l'Institut Montserrat Colomé de Sant Esteve Sesrovires ha aconseguit sumar fins ara 165 punts. Molt bé, un aplaudiment, 165 punts. I el grup A de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda n'ha aconseguit sumar 225. 225 punts. La cosa va molt bé pels dos. Recordar que la setmana passada, a la primera semifinal, a l'última paraula del cinquè nivell és quan es va canviar. És a dir, anava guanyant un equip i després va guanyar l'altre. A l'última paraula del cinquè nivell. Això vol dir que vosaltres concentrats, per continuar amb aquesta línia, i vosaltres tranquils, que la cosa es pot remuntar. D'acord? Doncs continuem. I ho fem anant cap al nivell 4. Nivell 4, compliquem un pèl més la situació, amb 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, vers amb infinitiu més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, i amb la possibilitat d'ajuda si la necessiteu. Sí? D'acord? Doncs comencem, com sempre, per la Irene, ens anem cap aquí. Irene, la teva primera paraula, atenció per orella. Escotxinador. Escotxinador. Escotxinador, et dic l'ajuda. Reclam per imitar el cant de la perdiu. Escotxinador. Escotxinador. E-S-C-O-T-X-I-N-A-D-O-R. Molt bé aquesta resposta, perquè no és una paraula molt habitual, val? Però l'has tret fantàsticament bé. Molt bé, Cristian, la teva paraula, trivialitzar, trivialitzar. Ajuda. Passat simple, ella convertís alguna cosa en trivial, és a dir, de poca importància. Pots repetir? Trivialitzar. Trivialitzar. Un moment, no, jo no he dit trivialitzar, he dit trivialitzar. Trivialitzar. La repeteixes tu ara? Trivialitzar. Endavant. Trivialitzar. T-R-I-V-I-A-L-I-T-Z-A-R. Incorrecte. Aquesta paraula, tal com t'hem dit amb l'ajuda que has demanat, és un passat simple. Per tant, aquesta A s'accentua, no és pas un infinitiu. Clar, no hem dit infinitiu, hem dit passat simple, accent. Jo també l'havia parlat. No passa res, passa res, Cristian, l'única cosa és que m'hauràs de donar el comodí, que és aquest, el deixarem aquí i continua jugant, d'acord? Doncs vinga, ens anem cap a la Emma. Emma, vinga, una paraula, aquesta sí que diria força habitual. Mira, poliesportiu. Poliesportiu. P-O-L-I-E-S-P-O-R-T-I-U. Molt bé, Emma. Vinga, Gemma, també habitual, no pateixis, ja veuràs. Submarinisme. Ajuda. Sí, home. Pràctica de la immersió i l'exploració subaquàtiques. Submarinisme. Submarinisme. S-U-B-M-A-R-I-S-M-E. Què dit? Incorrecte, t'has menjat unes quantes lletres. Sí, sí, t'has menjat unes quantes lletres, en concret una N i una I. Sí, sí. Submarinís, aquest nís no l'has deixat. Això, tot i que la paraula és bastant habitual, acostuma a passar, perquè no és igual estar a casa, al sofà, estar tranquil·lament, que estar en aquest mostrador. Per tant, el que li passa a la Gemma li pot passar a qualsevol. Molt bé, Gemma, continuem i ens n'anem cap al Joan. I la teva paraula, Joan, és aquesta. Paracaigudes. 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 P-A-R-A-C-A-I-G-U-D-E-S. Molt bé. I Judit, acabes nivell 4 amb la paraula redundància. Redundància. Ajuda. Abundància excessiva, especialment de mots, parlant o escrivint. Redundància. Redundància.
R-E-D-O. Incorrecte, aquesta vocal és una U i no pas una O. No és redundància, és redundància. No sumem els punts, et traiem el comodí, continues jugant. Nosaltres acabem al nivell 4, ja veieu, encara la cosa està molt bé perquè tenim dos en un institut i tres en un altre, i això ens permet afrontar la següent prova, la definició amagada. Doncs la següent prova de la definició amagada, ja sabeu que, i ho sabeu de sobres, de la vostra anterior passada per aquest programa, és que aquí el que tenim és una paraula amb tres definicions. Només una serà la correcta, només una. Val? I si la feu i l'encerteu, doncs 25 punts. Si no, tenim efecte rebot. D'acord? Doncs vinga, la paraula que us toca a vosaltres és babla. Perdó? La paraula que us toca a vosaltres és babla. I un babla, o una babla, ara veurem, pot ser una persona que acaba d'arribar a un país, part d'un motor elèctric, o l'opció C seria parlars d'Astúries i d'una part de Cantàbria. Persona que acaba d'arribar a un país, un bable també podria ser una part d'un motor elèctric, vale? Se m'ha trencat el bable, per exemple, vale? I bable també podria ser un parlar d'Astúries i d'una part de Cantàbria. Aquests d'aquí parlen bable, seria això. Com? Vosaltres aneu pensant, perquè es poden equivocar-se. Sí? Persona que acaba d'arribar a un país, part d'un motor elèctric, o parlars d'Astúries i d'una part de Cantàbria. Pablo, Pablo. Necessitem una resposta. Vosaltres ho sabeu, però si ho sabeu, calleu. Vinga, Emma, respon. Emma, Irene, qui fa la resposta? La Irene, vinga, digues. La B. La B, vosaltres dieu que és una part d'un motor elèctric, val? I el jurat, aviat, què diu el jurat? No, aquesta resposta no és correcta. Com que no és correcta, tenim el rebot. Persona que acaba d'arribar a un país o parlars d'Astúries i d'una part de Cantàbria. La. Jurat, un bable és una persona que acaba d'arribar a un país? Doncs no, tampoc. El bable és un parlar d'Astúries i d'una part de Cantàbria i també fins i tot d'alguna part d'Aragó. Molt bé. Doncs, mira, hem après una altra cosa. Fantàstic, aplaudiu, aplaudiu. No sumem punts, però incorporem una paraula al nostre vocabulari i el que fem ara és anar cap a l'altra banda, us dic la paraula, tres definicions, tot igual. Val? Vinga, la vostra paraula, Cristian i Judit, és carabao. Carabao. I un carabao pot ser un lavabo de presó, també podria ser un búfal domesticat, o també podria ser tècnica portuguesa de pintura. Un carabao pot ser un lavabo de presó, un búfal domesticat, tècnica portuguesa de pintura. Què? Com ho teniu? Vosaltres també aneu parlant, eh? Sí? Val. Carabao, podria ser aquest quadre pintat de carabao, val? Uns han comprat un carabao, un lavabo. Pots repetir les... Digue. Si pots repetir. Puc repetir la paraula? No, les definicions. Carabao, lavabo de presó, búfal domesticat, tècnica portuguesa de pintura. La. El Cristian, en representació del seu institut, ens diu lavabo de presó, jurat. I vostè què ha de dir? Incorrecte. Doncs ha de dir incorrecte i ens anem al rebot. Joan, Emma, Irene, què dieu vosaltres? La B? La del búfal. La B, sí. Per què creieu que és la B? Ja heu vist alguna pel·lícula que diu en compte aquest carabao? No, perquè ja... I era un búfal. No, perquè ens esperem la paraula que no és... Que pensem nosaltres que no és la correcta. Pensem que és l'altra. Val, bueno, per eliminació, no? Per eliminació. Sí. Molt bé, doncs, per eliminació, carabao és un búfal domesticat. Sí! Doncs sí, és un búfal domesticat, molt bé, per eliminació. De vegades aquesta estratègia funciona. 25 punts que sumem al vostre marcador i nosaltres, ara sí, estem a punt d'arribar a una part decisiva del nostre programa i d'aquesta semifinal, al nivell 5.
Y al nivel 5, atención, porque puede ser el que dona la victoria en un costat o a l'altre, en un instituto o a l'altre, amb 100 puntos per paraula ben lletrejada, a més, paraules que tenen, que estan a partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, atención, y amb possibilitat d'ajuda, recordeu. Vinga, Irene, la teva paraula, la primera. Arrabassaríeu. Arrabassaríeu. Vale, em pots dir la... La definició és condicional. Vosaltres arrencaríeu una planta de soc i rel. Vale. Arrabassaríeu. Vinga. Arrabassaríeu. A, R, R, A, B, A, S, S, E... Incorrecte. Aquesta vocal, la que hi ha després de les dues S's, és una A i no pas una E. Arrabassaríeu. No pasa res. M'hauràs de donar el comodí, això, Irene. Val? No acumulem aquests 100 punts d'aquesta paraula. Val? Anem cap a aquesta banda. Recordeu que són 100 punts, eh? Molts punts en aquesta última tongada, nivell 5. Vinga, Cristian, la teva paraula. Entredevorar-se. Entredevorar-se. Ajuda. Devorar-se mútuament. Pots repetir la paraula? Entredevorar-se. Entre devorar-se. E, N, T, R, E, D, E, B, baixa, O, R, A, R, guió, S, E. Molt bé, Cristian. Vinga, anem cap a la Emma. Atenció, Emma, paraula. Ja veuràs que és un pèl llarg, eh? Assedegadament. Assedegada. Definició? Amb gran set. Amb molta set. Torna a repetir la paraula. Assedegadament. Assedegadament. A, S, S, E, D, E, G, A, D, A, M, E, N, T. Molt bé. Vale, bé, vale. Estem igualats. Molt bé, molt bé. Pensa, Emma, que t'han aplaudit tots, però el que també t'aplaudeix és el Cristian i la Judit, eh? I això és de molt bon companyerisme, està fantàstic, sobretot valors, eh? Molt bé, molt bé. Doncs vinga, seguim. Anem cap a una paraula per la Judit ara, i la paraula que hauràs de defensar, Judit, d'aquest cinquè nivell, en aquesta segona semifinal, és siderúrgiques. Siderúrgiques. Ajuda. Sí, home, i tant. Indústries que es dediquen a l'obtenció, transformació i elaboració del ferro. Pots repetir? Siderúrgiques. Siderúrgiques. No. Escolta, siderúrgiques. Siderúrgiques. Molt bé. Endavant. Sí. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una S. Siderúrgiques de siderúrgia, comença amb una S. Judit, no tens comodí, no tens vida, hauràs d'anar a seure al costat de la Gemma, val? No passa res, encara tenim el Cristian, que pots anar acumulant paraules i punts, sí? Vinga, Joan, anem a per la teva paraula. Atenció, recorda, paraula, ja veuràs un pèl... És xula aquesta paraula, a mi m'agrada, val? M'agrada, m'agrada. Vinga, va. Somnambulisme. Somnambulisme. S-O-M-N... A, M, B, U, L, I, S, M, E. Molt bé. Doncs 100 punts més en el vostre marcador. Cristian, l'última paraula del cinquè nivell i per tant també de la segona semifinal és la que tu defenses ara, val? Doncs vinga, sense cap parafernàlia et dic la paraula. Solubilització. Solubilització. Ajuda. Molt bé. Increment de la capacitat d'una substància de ser soluble, de dissoldre's. Pots repetir la paraula? Sí. Solubilització. Va, és fàcil, ja veuràs, la trobaràs. Solubilització. Molt bé, endavant. S-O-L-U-B-I-L-I-T. Z, A, C, I o amb accent tancat. Molt bé, molt bé, molt bé.
Doncs vinga, hem arribat a final del programa i ara el que volem saber és exactament les puntuacions que tenim. Però abans el que volem és convidar a la Gemma i a la Judita que vinguin aquí a la nostra taula, perfecta per saber-ho, això, com hem quedat, jurat? Fes la suma i digue'ns-ho. El grup B de l'Institut Montserrat Colomé de Sant Esteve Sesrovires ha aconseguit sumar 510 punts. 510 punts. I aviam qui arribarà realment a la final. 510 tenim aquí a l'Institut Montserrat i Colomé. I ara ens queda saber l'Institut Rovira i Forns. El grup A de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda ha aconseguit sumar 425. 425. No passa res, escolteu. Vull cares alegres perquè alguna cosa heu fet molt bé, que és la primera, passar la primera vegada per aquí. La segona, arribar en aquesta semifinal, que a més heu sumat molts punts i heu deixat el pavelló de l'Institut Rovira i Forns molt alt. Per tant, Cristian, Gemma, Judit, aquest aplaudiment és per vosaltres. I ara sí. Ara sí, tenim segon finalista, en aquest cas, la Irene, la Emma i el Joan, que representant a l'Institut Montserrat Colomé, doncs ens veurem la propera setmana a la final. Un aplaudiment per ells. I a tots vosaltres dir-vos que ja estem acabant pràcticament tot el cicle, tenim les dues semifinals tancades i ja tenim dos finalistes. Ens veurem la propera setmana. Gràcies a tots, gràcies als que heu acompanyat, als concursants, als professors i a vosaltres, els que esteu a casa. La propera setmana no us perdeu la final del Picalletres. Vinga, que vagi bé. Adéu.